Hola a tots, jo soy Jahau. Avui us porto un vídeo explicatiu i ràpid sobre com funciona l'aplicació Running Runtastic. És una aplicació molt útil per entrenar i també per registrar les carreres. A la pantalla d'inici veiem les cronòmetres a la part superior. La ubicació es mostra a la part inferior. Per registrar-se, solo s'ha de pressionar el botó d'iniciar. A la part de comunitat poden acceptar els reptes que em proposa i al part de progressos poden veure nostres estadístiques de les nostres carreres. I la darrera cosa que vull dir és que podem establir objectius com, com córrer 5 quilòmetres en una setmana. I això és tot. Gràcies per veure aquest vídeo.